Hola, què tal? Avui us porto la grafologia per saber com són realment aquest matrimoni i si podem treure una mica més sobre l'entrellat de tota aquesta qüestió. Abans vull saludar a totes les persones de parla anglesa. Per donar-los la benvinguda he decidit cantar-los una cançó. Hello, my friends, hi, my friends, if you're looking for la fiesta, welcome to the party! Comencem analitzant la firma i l'escriptura de la Meghan Markle, perquè online hem trobat moltes mostres gràfiques de la seva firma. Dic hem trobat com si jo fos un gran equip de grafòlegs, però en realitat estic sola fent-ho. He trobat moltes mostres gràfiques de la firma i la lletra de la Meghan perquè ella havia treballat professionalment com a cal·lígrafa. Ella se n'encarregava, per exemple, de casaments, d'escriure les lletres a les invitacions. I, llegeixo literalment, también trabajé escribiendo las cartas que enviaba Dolce y Gabbana para las celebridades durante las vacaciones. A la lletra de la Meghan, què hi veiem? Més forma que moviment, més voluntat estètica que ganes de mostrar-se tal com és. Per tant, les mostres gràfiques que trobem de la Meghan Markle no les podem utilitzar per estudiar els seus trets més profuns i té aquest defecte professional. És una carcassa, una barrera que es posa molt i molt forta que fa que no sapiguem com és. Malgrat aquest mur que ella deliberadament posa, però tot i així podem veure que té una gran sensibilitat per tot allò artístic, que és molt meticulosa, que li agrada molt cuidar els detalls, que és molt coqueta i que li encanta agradar. Anem a parlar de la lletra de Harry, però per parlar de la lletra de Harry he trobat una cosa que m'ha deixat al·lucinada. Us poso la lletra del Harry i la lletra de Diana de Gales. Com ho veieu? Com us heu quedat? Jo m'he quedat morta. M'he quedat morta, he mort i he ressuscitat. Per què? No veieu que les dues firmes són molt i molt semblants? Això indica la importància de Diana de Gales a la vida de Harry. De fet, jo veig molts paral·lelismes en el moment vital que estan vivint ara Meghan Markle i Harry amb el moment vital que va viure Diana de Gales. Diana va voler trencar totalment amb la família reial i Harry és el que ara està fent. I això ens ho diu la firma. Les firmes de les dues persones ens diuen que tenen característiques molt semblants. Els dos firmen amb el seu nom, per tant, són persones clares, que van amb la veritat per davant i que no tenen res a amagar, que es mostren tal com és. Tant Diana com Harry són persones amb una autoestima molt baixa. Necessiten de la mirada de l'altre per sentir-se valorat. Per això fan una rúbrica final posant el seu nom en un pedestal. Són persones optimistes. Fixeu-vos que és una rúbrica un pèl ascendent. I el tercer punt que vull comentar de les dues firmes és el punt i final que fan. Són persones desconfiades, vigilen molt amb l'entorn en què estan. Si els hi caus bé, ho sabràs, i si no els hi caus bé, també ho sabràs. També parla d'un punt de coqueteria i també és un tret de típic de les persones que volen acabar amb l'última paraula sempre. I ja que sóc la col·laboradora estrella del Matí la mare que el va parir, vull acabar amb una reivindicació feminista, perquè quan m'he preparat aquest estudi, he llegit molts articles on es culpabilitza i es demonitza a Meghan Markle com si fos la culpable de la ruptura de Harry amb la seva família. La meva reflexió és que Harry ja té els collons bastant peladets. És lliure de fer el que vulgui, no? Una mica més de sororitat i de no demonitzar tant a les dones, no? Vinga, un besi. Mua. Ciao!